Hi havia una vegada unes boletes menudes, rodones, que no paraven mai quietes. I eren les notes musicals. Les notes musicals eren com pilotetes que anaven amunt i avall, fent boing, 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 donant cops i rebotant per tot arreu. Entre elles mateixes i contra el que fos. I cada vegada que es tocaven i rebotaven, cadascú ho feia amb el seu so. El resultat, com que no estava gaire organitzat, era un guirigall. Els habitants d'aquell país estaven una mica tips, però no hi havia manera de fer parar quietes a les notes. Fins que una bruixa va tenir una idea. A la bruixa les notes li queien molt simpàtiques i s'ho passava molt bé amb elles. I, si alguna vegada sonaven d'una en una o d'alguna manera més organitzada, feien un so molt bonic. El que passa és que allà s'havia de posar ordre i d'això se'n va ocupar la bruixa. La bruixa va estar rumia que rumiaràs pensant quina mena de sistema podia fer per encabir a totes aquelles notes. Ah! I se li va acudir una bona pensada. Va agafar la seva mà i va dir: Do, re, mi, fa, sol, cara de mussol. I de la mà de la bruixa van sortir de cada dit unes línies molt llargues, com si els dits li creixessin i li creixessin. La bruixa, molt satisfeta, va retirar la seva mà i el resultat va ser una casa per les notes. La bruixa, molt eixerida, tota ella, i molt sàvia, sabia molt de llengües clàssiques. Va dir: cinc, ergo penta, com en grec, i línia, grama. Ah, aquí ho tenim. He fet un pentagrama per les notes. Va estar temptada d'anar corrents a buscar les notes i dir que pugessin, però, buf, coneixent a les notes, més bona idea era primer buscar algú que posés ordre al pentagrama. I va trobar algú. Algú que, quan va arribar al pentagrama, el primer que va fer va ser agafar amb la seva mà una de les línies. Com que només en tenia una, va agafar la segona línia, la línia del sol. Un cop va estar ben subjecte a la línia sol, va donar una volta de cargol i un cop havia donat la volta de cargol, va pujar al terrat i, bup, va baixar corrents. I aquí teniu a la clau de sol. La senyoreta, contractada per la bruixa per posar ordre al pentagrama. La clau de sol, com que estrenava a casa i volia fer patxoca a les notes per quan arribessin, va anar a la pelo, es va posar tota guapa, es va posar una bota ben abrigada perquè és que aquí feia fred. I aquí la teniu, la senyoreta clau de sol esperant a les notes. La primera nota que va arribar sempre arribava la primera a tot arreu. Era la nota mi. I per què va arribar la primera? Doncs perquè era com un germanet o un cosinet menut d'aquests que sempre diuen: per mi, per mi, per mi! Un estuig, per mi! Una goma, per mi! Una joguina, per mi! I quan ja ho tenen tot per ells, doncs encara diuen: és meu, i no ho deixo. La nota mi és una mica... ja ens entenem. La nota mi va veure el pentagrama i va dir: ah, un pentagrama! Per mi, per mi, per mi! Va agafar aire, es va inflar tot el que va poder, com un globus. A punt de petar, va agafar una mica de carrerilla, va fer un bot i es va plantar al mig del pentagrama, mentre deia: un pentagrama! Per mi, per mi, per mi! La senyoreta clau de sol, de seguida, li va cridar l'atenció i li va dir: escolta, que el pentagrama no és només per tu, eh? És per a totes les notes i més gent que ha de venir. No només notes, no, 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 no. Tu no pots ocupar-ho tot. Surt d'aquí i parlem. Mira, hi ha dues possibilitats com a nota. Pot ser una nota xafona, que xafa la línia pel mig. O pot ser una nota delicada, que no xafa i només toca una mica les línies per dalt i per baix. Tu tries. Coneixent a la nota mitja, t'ho pots imaginar. Oh, jo xafo, jo xafo! D'acord, va dir la clau de sol. Si vols xafar, cap problema. Però el pentagrama ja ho has vist. Té cinc línies. N'has de triar una. També coneixent a la nota mitja, us podeu imaginar. Oh, la primera per mi, per mi! Molt bé, doncs ja t'hi pots posar. A la primera línia tindrem la nota mi.
però que no se't passi pel cap començar a inflar-te com un globus i començar a aixafar les altres línies. Que si no, veus aquest peu? Doncs d'un xut aniràs fora del pentagrama. Sí, sí, va dir la nota mi. I sembla que es porta prou bé. Aquí la teniu, la nota mi, portant-se d'allò més bé al pentagrama. Poc després va arribar una altra nota. La nota sol. Res a veure amb la mi. Era molt educada i de molt bones maneres li va dir a la clau de sol. Escolta, senyoreta clau de sol, nosaltres devem ser parentes perquè ens diem igual de cognom. Què li sembla si aprofito la mateixa línia, ja que ens diem igual? La clau de sol va trobar que era una idea excel·lent i ja tenia dues notes xafones. La nota mi i la nota sol, que si us fixeu es va col·locar exactament a la mateixa línia d'on es subjecta la clau de sol per a no caure. Poc després va arribar una tercera nota, la nota la. La nota la era molt bona, es portava molt bé també, però era molt despistada. Afinava molt i es sabia totes les melodies de les cançons, però era incapaç de recordar-se de cap lletra. Tot ho cantava dient la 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 la. Per això li deien la nota la. Quan la nota la va arribar al pentagrama, la clau de sol li va dir: "Què t'estimes més? Xafona i viure en una línia o delicada i viure en un espai?" La nota la va dir: "Ah, no, jo delicada." "Cap problema. I a quin espai vols viure? Mira, tinc el primer, el segon, el tercer i el quart. Tots buits. Pots triar." La nota la va mirar de reull a la nota mi i va dir: "Ui, ui, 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 aquesta de veïna millor que no." Com que sabia que la nota sol era molt bona noia, va dir: "Vale, aquí el segon." I aquí la teniu, la nota la. I la darrera que us presentaré avui va ser la nota do. La nota do sempre estava cansada, sempre. Quan va arribar al pentagrama, ja va arribar esbufegant. "Ai, que lluny que està aquest pentagrama. Ui, ja heu arribat vosaltres? Doncs ara arribo jo. I on em poso? Jo vull ser xafona." Llavors, la senyoreta clau de sol li va dir: "Cap problema, encara em queden línies. Mira, amb aquesta primera hi ha la mi, està ocupada, ho sento. A la segona hi ha la sol, que també està ocupada. Així doncs, et queda per triar la tercera, la quarta o la cinquena." "Uf, tan amunt", va dir la nota do. "Jo no puc pujar tan amunt, jo em canso." La clau de sol va dir: "D'acord, cap problema. Com que tu vols ser xafona i tan amunt no pots pujar que et canses, per què no et portes un tamboret? Et portes un mini tamboret de casa en forma de línia i et poses a baix de tot. Així no has de pujar. Com ho veus?" La nota do va estar contentíssima amb l'invent. I aquí la teniu. Mi, sol, la i do. I encara en falten per arribar. Però poquet a poquet ja us els aniré explicant. Fins al proper conte. Adeu!